La presidenta regional del Partit Popular de la Comunitat Valenciana, Isabel Bonig, en la seva visita al CIRA, ha exigit avui al president de la Generalitat, Ximo Puig, un pla de vacunació clar. Sí, efectivament, perquè estem veient com totes les comunitats autònomes, Madrid, Andalusia, Catalunya, Múrcia, Galícia, tenen preparat ja un pla de vacunació. Per què estem demanant un pla de vacunació? Perquè tenim l'atenció primària absolutament col·lapsada, no està funcionant, encara que el president Puig va dir que estaven preparats per la segona fase onada de la pandèmia i perquè l'atenció primària funcionaria. No funciona, perquè tenim la vacunació de la grip, que serà ara, que es començarà en gener, i una segona fase cap a febrer o març, i tenim la vacunació de la Covid-19. Per tant, se tenen que donar instruccions molt clares per a que tot el sistema sanitari i tota l'atenció primària puga portar endavant un pla de vacunació concret, detallat i evitar el col·lapse que n'hi ha. La presidenta dels Populars Valencians ha incidit en les carències que mostra el sistema sanitari. Efectivament, és que se mos va dir que estaven preparats per afrontar la segona onada i no, se mos va dir que centres de primària estaven preparats i estem veient que no, que la gent quirda, que els metges estan saturats, que les urgències estan saturades i que no estan funcionant. I nosaltres el que estem dient ja que necessitem aquest pla de vacunació perquè efectivament el que vostè ha dit, la Covid necessita dos vacunes, tenim també la vacunació de la grip i tenim les malalties normals i ordinaris que se produeixen. Per això és necessari un pla estratègic de fijar quins població anem a vacunar en primer lloc i segon, quin personal està destinat específicament a la vacunació de la Covid. Per últim, Bonig ha demanat a Puig responsabilitat i gestió davant de la pandèmia. La veritat és que, desgraciadament, la comunicació no existeix. La líder de l'oposició del Partit Popular mos enterem per la televisió, per lo que és i per els mitjans de comunicació que estan fent una llavor fonamental. No anem bé. De fet, el senyor Puig ha passat de dir que som la comunitat que millor estàvem i que no n'hi havia cap problema, i de criticar a Madrid, ara dient que les coses són complicades, que s'esperen setmanes i mesos molt complicats, i efectivament, s'esperen mesos molt complicats, estem demanant responsabilitat a tot el món, a tots els valencians, però sobretot li demanem una cosa al president Puig, que és gestió. Medides restrictives de tancament de l'oci nocturn, de la restauració, l'hostaleria, el tancament perimetral de la comunitat, si són necessaris n'hi ha que prendre, però això soles no és necessari altres medides per a poder controlar l'expansió de la pandèmia. Per això estem demanant tests d'antígens. Altres comunitats com Madrid, com Múrcia, com Catalunya, Andalusia, com també Galícia han començat a fer asimptomàtics i de forma massiva els tests d'antígens en les oficines de farmàcies. Nosaltres han presentat un protocol i incomprensiblement el senyor Puig no vol acollir-lo. La Comunitat Valenciana ha entrat dies abans de Nadal en un empitjorament de les dades sanitàries. La responsabilitat és per als polítics, però també per als ciutadans.